Bona vesprada, senyores i senyors. Avui dissabte 19 de setembre de 2020, el Gadins Grup de Danses del Xemesí i la rondalla Adesiara Fandanguers, amb qui venim col·laborant des dels nostres inicis ja fa quasi una dècada, anem a oferir-los una actuació atípica. Avui no tindrem públic, o almenys no el tindrem així en directe amb nosaltres, fent-nos companyia i recolzant-nos com cada vegada que hem xafat aquest meravellós claustre del Museu de la Festa del Xemesí per tal de tocar, ballar i cantar per vostès. No els tenim així en directe, però esperem que es facin costat des de les seues cases i que gaudisquen tant veient-nos actuar com nosaltres gaudim quan estem ballant. Aquesta vesprada veuran vostès un recull de balls clàssics del nostre repertori que inclou les nostres estimades peces del Xemesí. Per a començar, anem a ballar-los el bolero vell del Xemesí. Després seguirem amb les valencianes recollides a la nostra ciutat i tancarem el primer bloc de balls amb la xota del Xemesí, també anomenada La Severa. En acabant, la nostra rondalla tocarà una peça que habitualment ballem, però que en aquesta ocasió farà la funció d'interludi musical. Avui fa molta calor i els balladors han d'agafar aire. Es tracta de la granaïna de la localitat de Montaverner a la vall d'Albaida. Tornarem a la Ribera i els ballarem per l'U de Carcaixent. Des d'allà ens pujarem al nord de les nostres terres, concretament a Sant Mateu, per ballar-los el seu ball pla, en la versió de la secció femenina dels anys 50 del segle passat. Ja de tornada cap a les nostres comarques, passarem per Castelló i els ballarem un bonic fandango anomenat Les Marineries, que es recollí al Raval de Sant Fèlix de la capital de la Plana. La segona pausa musical serà el fandango del Tio Mario, de Cases del Rei, que es conduirà directament a la part final de la nostra actuació. Els tres balls amb què ens acomiadarem de vostès seran les seguidilles i la xota de la localitat d'Altea a la Marina Baixa. Després, la malaguenya de Sant Gabriel d'Alacant i, per a finalitzar, una versió lliure de la xota de Benigànim, també de la Vall d'Albaida. Volem agrair des d'ací la col·laboració inestimable del nostre Museu de la Festa, on el Gadins el sent a casa, i que des del primer dia ens ha acollit com a la seu de la majoria dels nostres actes culturals. I no els hem d'oblidar que tot això no hauria estat possible sense el patrocini i l'ajuda de l'Ajuntament del Xemesí, que ha recolzat el nostre projecte des del primer moment. El Gadins Grup de Danses són balladores i balladors, però també eixa fantàstica rondalla que es posa música i veu i sense la qual no podríem estar així amb vostès aquesta vetlada de setembre. Gràcies, Adesiara Fandanguers. Gràcies de tot cor.